Bon dia a tothom. Imagineu-vos que sou una persona nouvinguda als Països Catalans i que hi arribeu i penseu, ostres, aquí hi ha una llengua que és la pròpia, la llengua catalana, i a mi, doncs, aquesta llengua em donarà oportunitats, em donarà un futur més bo, em permetrà ascendir socialment. I després de fer una feina duríssima durant tot el dia, el que feu és anar a un curs de català per aprendre a escriure, a parlar, a comunicar-vos. Després, a la vida real, us trobeu un escenari doncs això, real, ja, amb catalanoparlants de debò, no amb un professor, i resulta que els catalanoparlants s'adrecen a vosaltres en castellà perquè teniu accent estranger i així mai us permeten practicar la llengua catalana. És a dir, vosaltres feu l'esforç, heu fet un esforç immens després de la feina, després d'hores de dedicació, doncs, i de fer aquest horari monstruós infernal d'acabar a quarts d'11 de la nit d'estudiar català. Resulta que els mateixos catalanoparlants us discriminen perquè o teniu uns trets físics determinats, que ja és un prejudici, i pensen, ostres, aquesta persona no està aquí, li parlaré en castellà, perquè el castellà, com tots sabem, és la llengua de Tailàndia i del Congo, i a més, doncs, el que fan els mateixos catalanoparlants és que la seva llengua retrocedeixi i vagi desapareixent. Llavors, no és un comportament gens intel·ligent en cap sentit. I jo crec que hem de ser més oberts, hem de tenir ben clar que si una persona parla en català amb accent estranger, potser és que està aprenent la llengua catalana i que la nostra llengua no és una llengua que no la puguin aprendre estrangers, per l'amor de Déu, i tot això. D'acord? Per tant, penseu en aquesta situació abans de tornar a respondre a una persona que us parla en català en accent estranger en castellà, perquè no li esteu fent cap favor, no és educació, sinó que són prejudicis.